Tant el pis on conviu amb altres presos com el programa de toxicomanies on participa Trontollem perquè l'entitat que els fa no rebrà més subvenció. El Departament de Justícia deixa de subvencionar 36 programes de rehabilitació i reinserció social. Les entitats temen que si es treuen les ajudes pot augmentar la reincidència. Els programes aconseguim abaixar aquesta taxa en un 12%, per tant que podem dir que estem estalviant aquí una quantitat molt petita de diners que possiblement en un termini malauradament curt, o més curt del que pensem, ens resultarà molt cara. No té que influir en la taxa de reincidència perquè el sistema rehabilitador català és prou potent com per garantir que la reincidència no augmenti. Hi ha usuaris que no tenen vincles familiars o d'amistat prou forts on agafar-se, per això se'ls continua atenent quan ja estan en règim obert o quan ja han acabat condemna. Un d'estos programes s'ocupa de les persones amb discapacitats intel·lectuals. És una activitat que no fa ningú més. No és que hi hagi altres entitats que ho facin, no és que ho faci l'administració pública, no. Seran persones amb una discapacitat que no tindran aquest recolzament. ¿Para qué me sirve? Para mi propio bien, para que no la líe siempre. Me dijeron que nunca iba a salir de la cárcel, que iban a tirar la llave al mar y ahí me iba a quedar, porque era muy reverde, la verdad, por mis problemas mentales. Lo que pasa es que ellos apostaron por mí i des d'entonces estoy aquí en este programa. L'any passat Justícia va destinar 1,9 milions d'euros a les entitats que treballen amb presos.